Hola, bon dia. Soc en Guillem Gavilac, xef del restaurant Vora Mar, membre del col·lectiu La Cuina del Rem, i us convido a que passeu a casa nostra. El Vora Mar ja fa 32 anys que funciona. Abans era una cafeteria i bar de tapes que portaven els meus solis. Ara farà uns 7 anys, la meva dona i jo ens hi vam proposar una idea de transformar la cafeteria en un restaurant gastronòmic. Poc després s'hi va involucrar el meu cunyat Pau. A dia d'avui, el restaurant gastronòmic ja està funcionant plenament. Hem canviat el concepte de menús, treballant amb un menú de degustació petit, un de gros, la carta i una carta de vins de més de 300 referències. L'Agència Catalana de Gastronomia i Nutrició ens ha demanat que us prepari una recepta. I donades les dates en les que estem, us prepararé un plat d'entretemps. Un mar i muntanya de poma de Girona, rossinyols, botifarra, espardenyes i anous. Us presento els ingredients que farem servir per elaborar el nostre plat, el nostre mar i muntanya. Necessitarem pomes de Girona, concretament poma golden i poma Granny Smith, cultivades a Llers, cebes de Figueres, porros i ceba tendra fina, tot de petit productor, ens ho porta Fruites i Verdures Sergi, del Mercat de Portbou, uns rossinyols que ens han portat de Puigcerdà, botifarra negra i botifarra de perol, de Ca l'Eugeni, d'Olot, unes anous de Crespià, uns brots de mostassa wasabi cultivats a Llers per Can Garús, unes espardenyes de Llançà, ens els porta Peixos Puignau, que és aquí li comprem tot el peix de llotja d'aquí de la Costa Brava, ens porta un gènere i algunes espardenyes. Després necessitarem pebre, una miqueta de vinagre agredolç, oli d'oliva Arbudell, varietat autòctona de l'Empordà, potent i aromàtic, i garum. Escata Garum, concretament, és un projecte molt nou, fet per anxoves al xillo i el xef Pere Planagumà, que ens hi donarà el punt saladet del plat. I necessitarem brou per remullar tot el sofregit amb les pomes. Primer netejarem i tallarem les cebes i el porro i el posarem a coure. Del porro, ja que és per fer una crema, farem servir la mare de l'ou. Al ser ceba de Figueres i no ceba blanca, no és tan dura i no té la cocció tan llarga. Podríem afegir el porro al mateix moment de punxar. Ara el portarem a coure. Encendrem el foc, posem una mica d'oli Arbudell, varietat autòctona empordanesa. I farem ceba de poma. Seguidament netejarem i tallarem les pomes per afegir-la al sofregit que tindrem de ceba i porro. Concretament, per fer la crema, treballarem només amb poma golden. Necessitarem un pelador i una puntilla. No gaire, simplement perquè dessuï una mica la ceba. Afegim la poma i afluixem el foc, al mínim, que vagi coent a poc a poc. Seguim la crema, necessitarem el vinagre i el brou. Un rajolinet, això, el vinagre, és opcional, al gust. Si pots posar vinagre, si pots posar un punt de soja, si no s'hi pots posar res. Però jugarem molt amb el contrast d'àcid dolç. Mullem amb el brou, sense posar-hi en excés, perquè el que busquem és no afegir-li cap fècula per espessir aquesta crema, sinó simplement treballar amb el brou just i necessari perquè ens quedi una bona textura després sense tinguem-la que lligar, que lligui per si sola amb la seva pròpia fibra. Ara tallarem els rossinyols i els reservarem. A mi m'agrada fer-ho a mà, perquè així vaig seleccionant els que són molsuts, els faig més petitons, els que són més prims els faig més grossos, perquè així després tinguem una cocció uniforme.
Ja tenim els rossinyols, reservem i ara tallarem les botifarres. Doncs ja tenim la poma cuita. Procedirem a fer la crema. Això es pot fer amb la Thermomix, es pot fer amb un basmat americà, es pot fer amb un turmix, amb el que tinguem a casa. I li afegirem el garum. Un raig sense passar-nos, que sempre hi som a temps de rectificar. Cap a més, cap a menys ja no hi som a temps. Fixeu-vos que si té algú duret aquí s'ha de retirar. Aquests de peixos Puignau ens han portat unes espardenyes de llançà, que possiblement l'espardenya de llançà sigui de les millors espardenyes que existeixen en tota la península. No dit per mi, dit per xefs que treballen a molts llocs. Ara saltarem la botifarra, novament amb el budell. Paella ben calenta, perquè no ens interessa que se'ns desfaci. Passarem la paella al foc, amb el mateix greix que ha deixat anar la botifarra. Posarem la ceba tendra. Veu que no busquem el bolet massa cuit, per afegir-li la botifarra. I ara sí, la treballem una miqueta perquè se'ns desfaci i ens impregni els bolets amb tota la seva substància. Courem les espardenyes. Espardenya el mateix, tot molt calent, perquè busquem assajar ràpid. Ja veieu la qualitat indiscutible d'aquesta espardenya, que no ens està fent gens d'aigua, el qual vol dir que és fresca i no està congelada. Necessitem buscar un punt de torrat i ja les tindríem. Procedirem al muntatge, ja que estem treballant amb productes de Girona. Hem triat una vaixella de Pordamsa, una empresa de ceràmica d'alta gamma i qualitat, que estan a la Bisbal d'Empordà. Emplatarem un motlle, posarem els rossinyols i les botifarres a sota i afegirem les espardenyes. I acabarem amb la crema de pomes i garum. Espero que us hagi agradat el nostre plat mar i muntanya, 100% en productes de Girona. Us dono molts ànims a tots a seguir, que ens en sortirem d'aquesta. Tirem endavant, gasteu gastronomia catalana, que tenim molts bons restauradors i molts bons restaurants al nostre país. Moltes gràcies.